Doncs parlant de treballadors, sapigueu que entre els alumnes de la formació professional hi ha menys atur que entre els joves de 16 a 24 anys amb altres estudis. És el que diu un informe del Departament d'Ensenyament i de les Cambres de Comerç catalanes, que també indica que des de la crisi el número de joves que opta per l'FP s'ha incrementat. Un 15,6% dels estudiants de formació professional que es van graduar el curs passat estan a l'atur, davant del 50,12% de joves d'entre 16 i 24 anys que es troben en la mateixa situació. L'FP té un diferencial positiu en inserció que el prestigia, però a més dona resposta a les necessitats actuals. L'estudi també revela que gairebé una quarta part dels estudiants de formació professional són majors de 25 anys. Abans teníem un parell d'alumnes en tota la casa, de 1.200 alumnes, i ara tenim 2 alumnes quasi per especialitat de major de 25 anys, que arran de la crisi han tornat a fer estudis. Para intentar un poco mejorar en el puesto de trabajo, tal com estan les coses. La consellera també s'ha referit a la formació dual, ja que les empreses que acullen alumnes en pràctiques són una de les portes per a la seva futura inserció laboral. D'aquí un any o així començarem a fer pràctiques a empreses i estem fent una assignatura que es diu FOL i allà ens ensenyen a buscar feina, a fer currículums, a trobar una sortida laboral bona. Les titulacions amb més sortida són els estudis artístics, els ensenyaments esportius, el turisme i les relacionades amb el món del tèxtil. Des de l'inici de la crisi hi ha uns 4.500 alumnes més graduats en formació professional.